Què passa, Bigfoots? Avui parlem d'esbergínies, perquè és època de d'esbergínies. L'estiu és d'esbergínies. I avui us porto tot d'esbergínies diferents perquè sapigueu quines són quines i per què serveixen. O sigui que va, mira. Una delícia d'esbergínia. La cosa més bona que hi ha a l'estiu. O el tomàquet també. O els seitons. O... uf, a l'estiu hi ha molta cosa bona. Tota la fruita. Bueno, l'esbergínia també està molt bona. O sigui que mira totes les esbergínies que et porto i després tu tries la que vols pel que vulguis. Mireu quin goig. Mireu quin espectacle. Mireu quin bé de Déu. És un autèntic escàndol. Vinga, va, que us explico, que no em vull enrotllar. Mireu quines esbergínies. Tots són esbergínies. Us vaig explicar. Aquestes ja la coneixeu. Aquesta és la que més heu vist per tot arreu. Una esbergínia comú, gran, fosca, vale? I tupida. Vale? Aquesta és la que trobem a tot arreu. Però aquesta esbergínia ve d'aquesta d'aquí. Aquesta esbergínia és superantiga, aquesta varietat. És molt i molt antiga. Quan dic molt antiga, vol dir que es remunta abans dels romans. I aquí, a Catalunya, l'hem tingut molts i molts segles. Què passa? Aquesta esbergínia s'ha perdut. Vale? Continuen cultivant. Aquí, en la part agrària del Llobregat, continuen conreant alguns pagesos, vale? Però és una esbergínia que s'ha perdut. Per què? Perquè aquesta és molt més gran, es pot utilitzar per tot, si la vols farcir, pues, té un tamany més òptim que aquest, vale? Perquè aquest, si farcim d'aquestes esbergínietes, no en tenim per res. Vale? Aquestes esbergínies són superversàtils per fregir, per fer guisats, s'enfaina, pel que vulgueu. Aquesta esbergínia la podeu utilitzar per tot el que vulgueu. Realment, vull dir, és molt òptima per fer el que vulgueu i molt versàtil. Vale? Aguanta molt la textura, el que vulgueu. La podeu enfarinar i fregir, el que vulgueu. Vale? Aquesta d'aquí, que també és bastant coneguda. Vale? Aquesta d'aquí és una altra varietat. És una esbergínia ratllada. Vale? A les illes n'hi ha molta d'aquesta. No sé per què, però a les illes jo n'hi he vist molta d'aquesta. Vale? I també és una esbergínia que està molt bé, sobretot també per fregir. Per fregir ens aguanta molt la temperatura, i no ens absorbeix excessivament d'oli. O sigui, per fer-hi aquesta està molt bé, inclús per farcir i tal. Totes les esbergínies poden utilitzar més o menys per tot, vale? Però sí que és veritat que alguna pot tenir alguna característica diferent. Aquí anem amb l'esbergínia blanca. Aquesta sí que és molt delicada. Aquesta s'ha de tractar amb carinyo. Vale? L'esbergínia blanca no n'hi ha tant, n'hi ha menys. Heu de vigilar perquè té unes punxes aquí que realment punxen, vale? I és molt delicada. Quan la compreu, moltes no dura gaire temps. Vale? O sigui que és una esbergínia que l'hem de comprar i consumir. Vale? I si no, l'hem de guardar a nevera, vale? I tractar-la amb una miqueta de carinyo. Absorbeix molt bé els gustos. Amb això, el que farem és una truita. Vale? Les truites amb aquesta esbergínia són un escàndol, perquè absorbeix molt el gust i a les truites realment ens proporciona aquest gust d'esbergínia, vale? Que és tan espectacular. Vale? O sigui que no la fregiu tant. Aquesta no podria ser tant per fregir, perquè es pot desfer, per guisos també es pot desfer gaire, vale? O sigui, és un més delicadeta, vale? Però si feu una truita amb aquesta esbergínia, al·lucinareu papillos. Després tenim aquesta esbergínia allargada, que és una esbergínia que ens ve d'Itàlia. Vale? Itàlia l'utilitzen bastant, vale? I està molt bé per saltejar, per fregir, vale? Per exemple, per fer pasta. Una pasta amb aquesta esbergínia està molt bé perquè t'absorbeix molt bé els sabors, vale? No agafa molt d'oli, i doncs molt bé per saltejar, per fregir. Vale? Es poden fer també a bastonets, vale? O inclús fer-ho a trossets així. Vale? Clic, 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 saps? I que us aneu notant trossets d'esbergínia. Si feu una pasta amb esbergínia, amb aquesta esbergínia, amb ceba tendra, tot junt amb una paella, ceba tendra, esbergínia, algunes tàperes, una llet, ho saltegeu tot, pu, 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 un tomàquet tallat així de qualsevol manera, una miqueta de suc de la cocció de la pasta, escorreu la pasta, ho barregeu tot junt i us quedarà una pasta espectacular. O sigui, aquesta esbergínia molt recomanada amb pasta, arrossos. Vale? I per últim tenim aquesta esbergínia, que és una esbergínia que no sembla una esbergínia. No sé què sembla, no sé, entre una ceba i no sé què més, i un tomàquet d'aquests violetes. Vale? Aquesta esbergínia es diu, si no m'equivoco, es diu Kelly, ara no me'n recordo si es diu Kelly, i aquesta esbergínia és espectacular per guisar. Vale? Absorbeix moltíssim els gustos de tot el que tinguem al costat, o sigui que per guisar, per fer guisadets o així, va fantàstica. Una esbergínia molt curiosa. Vale? I ara el que faré és obrir-vos-la perquè les veieu per dins. Mireu, l'esbergínia comú és la que ja coneixeu.
Veieu? És la que sempre heu vist. Vale? Fosca per fora, per dins blanca, tupida, vale? Esbergínia normal. L'esbergínia aquesta, que és com aquesta, però aquesta que us dic, com molt antiga, realment es remunta molt, molt antiga, doncs és igual, és idèntica. Vull dir, és igual. Vale? Segons la pagesa, aquesta d'aquí és molt més gustosa. Després us ensenyaré la blanca. Vinga. La blanca és molt blanquinosa. Si la comparem amb l'altra, realment és blanca per fora i blanca per dins. Mireu. No té quasi pipetes. Inclús té com un tacte més... com algú més tou. Sí que ja es veu delicada de per si. Mira, es faré així i així veieu quines diferències té una i l'altra. Ara toca el torn de la ratllada. La ratllada... també és una mica més blanquinosa que aquesta d'aquí, vale? Però aquesta també la teniu vista. Aquesta d'aquí mira, aquesta d'aquí és un escàndol, A mi m'agrada molt aquesta esbergínia. Realment és una esbergínia que és molt xula de treballar, és molt gustosa, a més quan te la poso a la boca, vull dir, realment és molt agradable. Us recomano que la busqueu, perquè realment està molt i molt bé. I per últim tenim aquesta d'aquí, la Kelly, que veieu que és fosqueta per fora, però per dins també és bastant blanqueta. Vale? S'assembla molt a aquestes d'aquí. Vinga, va, doncs esbergínies. Esbergínies de totes classes, vale? I de tot, de tot tipus. Doncs ara ja amb totes aquestes esbergínies espero que feu 1000 receptes. Perquè n'hi ha 1000 receptes amb esbergínia. I aprofiteu-vos que és època d'esbergínies, i l'esbergínia quan està en el punt òptim, vale? Que és ara el juliol, agost, inclús setembre, és un escàndol. O sigui, Big Foods, salut i teca. Ens veiem en pròxims vídeos.